I es reprenen els interrogatoris del cas Rocamà. Avui han declarat tres testimonis, entre ells el representant d'UGT, Antonio Copete. Diu que ell es va oposar que el govern pagués un sobrecost quan va comprar l'hotel de Sulla. Era membre del Consorci Borsa d'Allotjaments Turístics, que va aprovar aquesta operació, però es va fer en una junta a la qual diu que ell no va assistir. També ha explicat que va poder veure les diferents taxacions de l'edifici quan ja s'havia comprat i que les va haver de demanar per escrit. L'hotel va ser adquirit per més de 900.000 euros. A mí personalmente me pareció excesivo el precio que se pagó por la compra de este hotel, porque había tasaciones mucho menores. Y por lo tanto, como que tenemos que defender dinero público, lo lógico es que cueste lo menos posible a los ciudadanos.